Aquest és l'àmbit de la modernitat, de fet porta per nom Perillosament Modernes. Recull el treball de 6 dones que d'alguna manera ja es van atrevir a transgredir alguns límits que no hagués tocat que transgredissin i que sortosament van fer-ho. Bona part d'elles estaven vinculades en aquest cas a Cadaqués i són el treball de la May Rahola, el treball de l'escultora de la Mary Callery, de l'americana establerta a Cadaqués, el treball de l'escultora franco-iraniana, francesa-iraniana, Parvin Khoury, el treball de la impulsora, catalitzadora, promotora de talents artístics com va ser Gala Eluard Dalí i el treball de l'Àngeles Santos, que tots ja coneixeu bé i del qual estem molt contents de poder comptar amb 4 obres destacades.